Hi ha una cita d'Anelson Mandela que diu que no hi ha una revelació més intensa de l'ànima d'una societat, podríem parlar de l'ànima de la ciutat també, que la manera com aquesta tracta els infants. Això és veritat i és veritat també que en les intervencions que hem fet no? jo ara o, o abans també hi ha aquesta cosa de parlar dels infants com un dels col·lectius més vulnerables de la ciutat, en realitat en part és això és així, és així també per lo poc que es compta amb ells no? per, per decidir i per tant pel poc protagonisme que se'ls reconeix són vulnerables, però al mateix temps hem de pensar que efectivament els necessitem i els necessitem ara més que mai perquè també nens i nenes, no ho hem d'oblidar, no només són o poden ser un col·lectiu vulnerable sinó que també és segurament dels col·lectius, per no dir el col·lectiu de la ciutat més valent més saludable i més imaginatiu que tenim. I ara això mateix a Barcelona ho necessitem més que mai. Barcelona sempre ha estat una ciutat bastant valenta, bastant imaginativa, bastant pionera. No? Però ara mateix estem en un moment d'apertura que en part genera moltes incerteses, no, no només a casa nostra, sinó arreu d'Europa, o sigui, es plantegen molt la crisi de la democràcia, del sistema representatiu, de com fer participació real i no només formal, com acabar amb la corrupció, és a dir, com millorar el sistema perquè el sistema fa, fa fallida. No? I, I en aquests plantejaments de fons de com millorar i actualitzar la, la democràcia, com tornar la confiança en les institucions, que n'han perdut molta, doncs en aquest plantejament necessitem ser més imaginatius i més valents que mai no? i pensar que no hi ha impossibles. I per tant, jo crec que quedant-nos amb aquesta idea de la necessitat, necessitem més que mai els nostres infants per no tenir por, per no tenir por senzillament i per atrevir-nos a pensar una ciutat que efectivament pot ser saludable, humana, eh, rica, diversa no? I, i de la que està orgullosos i orgulloses eh, acabo amb, també, com s'ha dit, amb una anècdota personal, jo acabo també amb una anècdota personal que no l'havia racionalitzat fins ara que ja estic a prop dels cinc mesos d'embaràs, però fins ara no havia racionalitzat, però cada cop em passa que hi ha més, més gent que s'atreveix a dir-me, on no? m'agafa una mica de confiança, de dir, ostres, alcaldessa de la ciutat de Barcelona i t'has quedat embarassada, que valenta, no? I jo dic, ostres, doncs no m'ho he plantejat en cap moment, no m'ho he plantejat en cap moment i al contrari, he tingut molt clar que si havia fet una decisió sàvia i saludable al llarg del darrer any és quedar-me embarassada que de fet no, la política institucional, com us deia abans, tal com està configurada fins ara, està molt poc pensada per ser conciliable amb la vida, i jo humilment tinc l'aspiració de que això entre tots i totes ho puguem canviar. Així que estic molt convençuda de que, de que quedar-me embarassada no només no ha de ser un problema per ser una bona alcaldessa, sinó que al contrari, segurament és la condició de possibilitat perquè em pugui mantenir en aquest càrrec i fer-ho el millor possible, humilment, dins de les nostres imperfeccions i límits que tenim. Així que moltes gràcies, seguim treballant per aquesta ciutat que volem i que somiem, comptant amb els nostres infants i anant més enllà sempre, més enllà, perquè efectivament es pot anar molt més enllà.